Un garatge de Mont-roig del Camp s'ha convertit en l'escenari d'un guió de pel·lícula. Els Mossos d'Esquadra hi han trobat, en col·laboració amb la policia basca, el major laboratori de droga sintètica que havien vist mai. A l'interior del laboratori s'hi van trobar 150 quilos de pasta de speed pur, 108 quilos elaborats per a ser comercialitzats al carrer, 22 quilos de cocaïna rosa, 5.000 pastilles prensades, 10 quilos de ketamina, 2 quilos d'èxtasi i diversos cabdells de marihuana. En total, la partida de droga sintètica més gran intervinguda mai, amb un valor al mercat de prop de 4,5 milions d'euros. L'home, el cuiner, l'artífex de tot plegat, tenia més coneixements sobre armes, les quals manipulava, i també sobre explosius, en fabricava. A l'immoble s'han localitzat 10 armes i també productes per a l'elaboració d'explosius, alguns dels quals no es coneixen i s'està a l'espera d'un informe dels TEDx. Hi ha 3 detinguts en total, 2 veïns de Mont-roig del Camp i un de Reus. El cuiner, l'ideòleg, té 45 anys i no se li coneixen antecedents per aquest tipus de delictes. La policia està perplexa en veure la capacitat de gestió que tenia de productes molt perillosos i no descarten que hagi operat durant anys a l'ombra i amb la complicitat d'alguna altra persona. No li coneixem formació específica per a tal afer. Tot i que vam mirar-ho i vam intentar de trobar-la. No l'hem trobat per cap costat. Una persona amb un talent, tenia un talent i una capacitat innata, habilitat, si ho hem de dir-ho, per dedicar-se a realitzar tots aquests temes. És molt difícil manipular tots aquests líquids que hem trobat i fer les barreges i que no t'exploti la cara. Llavors, li van trobar llibres, li van trobar recetes manuscrites. Avui en dia tenim internet. A internet em sap greu dir-ho, però si entren a internet poden trobar com fer el que vostès vulguin. L'altra cosa és que t'ho creguis o que et fotin una trampa i rebentin els nassos. És així, eh? Llavors, una formació autodidacta, pràcticament, i en un lloc on consultar. I no descartem que en un moment determinat de tots aquests anys que el noi ha estat fent, no hagués tingut algú al costat que li hagués ensenyat a fer les coses més complicades. No ho descartem, no ho hem trobat. Ja ho contrastarem i ja mirarem. El que també ha sorprès els Mossos i l'Ersainza és la maquinària que utilitzava l'artífex del laboratori i també la dedicació que tenia, pràcticament de 24 hores al dia. Vivia dentro del laboratorio. Era capaz de tirarse 20 o 24 horas diarias en la producción del producto. Tenía una maquinaria que para mí, yo que llevo 23 años dedicándome al tráfico de drogas, nunca lo había visto más que en algún vídeo en YouTube en países del norte, por ejemplo en Países Bajos o en Alemania, donde tienen laboratorios que suministran a toda Europa, incluso a todo el mundo, pero yo aquí en España nunca lo había visto. No estamos hablando del típico... de la típica noticia que nos dicen un laboratorio y son 3 barreños, un molinillo y 2 básculas. No, estamos hablando de un laboratorio casi con el tamaño de esta sala, con maquinaria pesada, muy pesada y grande, y con una capacidad de producción tremenda. Más luego, los conocimientos que tenía el que manipulaba los productos daban lo que daban, daban la producción que daban. La investigació va arrencar al País Basc, on drogues com l'amfetamina són molt populars entre el jovent. Allà es van fer les investigacions pertinents per seguir un circuit d'aquesta droga i es va arribar a Mont-roig del Camp, on ràpidament es va localitzar l'immoble que acollia el laboratori. A més de l'artífex d'aquest laboratori, Mossos d'Esquadra, fruit d'un dispositiu de vigilància, ha detingut un home que havia comprat més de 1.000 pastilles de cocaïna rosa i un altre que havia comprat 130 quilos de pasta de sulfat d'amfetamina en estat pur.